En aquelles hores, el carrer del sindicat no suggeria cap imatge imperial concordant amb l'aparatiu de via. Era desert i totes les botigues, amb els mostradors fortament protegits contra els desaprensius, gairebé no tenien llum. Adelerar el pas, el mal camí passar-lo aviat, amb la mà dreta tocant la foguera per si es produïa un de nou dels que sortien a les cròniques dels diaris. Acabeu de sentir un dels fragments que s'han llegit avui durant la Ruta Criminal. Es tracta d'un recorregut sobre novel·les negres ambientades en els carrers de Palma. L'escriptor Sebastià Bennàsser ha tornat a ser el guia d'aquesta cinquena edició, en la qual per primer any han participat escriptors del gènere. Era, com aquell qui diu, el meu primer contacte amb Palma després de molts anys, i Palma em semblà una ciutat desbaratada i poc acollidora. Són paraules de Guillem Frontera. L'Arianya ha estat un dels autors que han format part de la Ruta Criminal, una idea de l'escriptor Sebastià Bennàsser per prestigiar la novel·la negra. És molt realista i, per tant, el que fa és obrir, d'alguna manera, el ventre de la nostra societat, de la nostra ciutat, per mostrar-nos allò que no ens agrada. Durant 3 hores han repassat llibres inspirats en ciutat. Enguany, alguns escriptors del gènere s'han unit a la proposta, una iniciativa que organitza Embat Llibres dins del festival Febrer Negre. Aquest festival va néixer com una forma de fer un foment de la lectura en el camp d'aquesta literatura de gènere, i ha anat creixent a mesura que han anat passant tants anys, hem anat incorporant activitats, conferències, taules redones, el cicle de cinema negre. La ruta d'avui també ha servit per recordar com era la Palma de fa dècades, com per exemple quan Dora Muñoz descrivia l'obra Massa mares per un fill, com era abans el barri del Joncat. Un barri on encara no havia arribat l'aigua corrent, mentre el mercat de la droga anava colonitzant i destruint progressivament les vides i la convivència dels veïnats.